El dia 21 de novembre de 2021 he fet un passeig pels parcs de Sant Cugat per retratar els colors de les plantes a la tardor. El fals pebrer, arbre que desprèn una olor agradable. Les baies tenen un aroma semblant a les del pebre. Les fulles i escorça tenen un oli essencial usat en dentífrics, sabons i perfums. El líquid àmbar. Els colors de les fulles a la tardor el fan un dels arbres més bonics del món. La fusta és compacta i de gra fi, que s'utilitza per fer marcs de quadres. El cautxú d'aquest arbre té propietats antibacterianes. La goma conté estirè i va servir per a inventar el poliestirè. Arbres monumentals de líquid àmbar al Parc Central. El lletoner, arbre monumental. Arriba als 25 metres i viu uns 600 anys. Fusta utilitzada per a fer eines agrícoles. Fruits comestibles i utilitzats per fer la melmelada de lledó. El roure americà. La paraula quercus prové del celta i vol dir arbre vell, i rubre prové del llatí i vol dir vermell. La fusta s'empra a la construcció i la fabricació de mobles. El til·ler. Les fulles, bràctees i flors són aromàtiques. Les flors s'utilitzen com a tranquil·litzants i somníferes. No se'n pot abusar. La fusta s'utilitza per a fer pasta de paper. La morera. Les fulles són l'únic aliment dels cucs de seda. Els fruits són les mores. L'heura japonesa. Planta ornamental molt emprada. La planta secreta carbonat de calci, que li serveix d'adhesiu a la paret, sense espatllar-les. La vinya verge. Planta ornamental enfiladissa, molt apreciada pel bonic color de les fulles a la tardor. Arbre de l'amor. Se li diu així per la forma de cor de les seves fulles. Flors agrupades en raïms de color rosa intens. Plàtan comú. Una plataneda a la tardor i un exemplar solitari monumental.